L'escàndol que explicarem en aquest vídeo fa dies que corre per Twitter, però com que els informatius de TV3 l'amaguen, a octubre fem aquest vídeo per tal que corri per tots els telèfons del país. Dilluns passat, a primera hora del matí, el mitjà La Directa va publicar un reportatge del periodista Jesús Rodríguez amb aquest titular: La Copa Amèrica falseja les dades d'audiència i de visitants. Si el titular és potent, les dades que trobem a l'interior del reportatge són un autèntic escàndol que esquitxa gent com Roger Torrent, Ada Colau, Jaume Collboni, la Universitat Pompeu Fabra i la redacció dels telenotícies de TV3 que ara intenten tapar el que explicarem en aquest vídeo. Comencem. Els defensors de la Copa Amèrica a casa nostra fa anys que repeteixen sense parar tres arguments molt concrets. Primer, la Copa Amèrica té una gran audiència televisiva. Segon, la Copa Amèrica portarà més de 2 milions de visitants a la ciutat. Tercer, la Copa Amèrica suposarà un benefici de més de 1.000 milions d'euros. El problema d'aquests tres arguments és que són mentida. Molta gent ja ho sospitava, però aquesta setmana La Directa ho ha confirmat amb dades. Primera mentida. L'organització ha dit que la Copa Amèrica és el tercer esdeveniment esportiu més seguit a tot el món, només per darrere els Jocs Olímpics i el Mundial de Futbol. A nivell d'audiències mundials, del nivell dels Jocs Olímpics o dels propis Mundials de Futbol. Més elements. Es tracta de la tercera competició a nivell mediàtic, només superat pels Jocs Olímpics, el Mundial de Futbol i aquesta Copa de les 100 guinees, que és per al guanyador de la Copa Amèrica. Jo quan vaig sentir això vaig pensar que alguna cosa no quadrava. Jo recordo des de sempre haver vist els Jocs Olímpics. No sé, recordo molts estius de la meva vida veient salt en perxa, els trampolins, les anelles. Recordo fins i tot les seus on es van fer els Jocs: Seül, Sydney, Atenes, Pequín, i del Mundial de Futbol també. Mèxic 86, Itàlia 90, el Mundial de Corea, no sé. Recordo haver vist tota la vida bars plens de gent, seguint els partits, per exemple, imatges de celebracions multitudinàries, els carrers plens de gent en els països que guanyaven. I és clar, quan vaig sentir que després dels Jocs Olímpics i el Mundial la competició més important era la Copa Amèrica de vela, vaig pensar, potser ets tu, que no hi has parat prou atenció, no sé, però no és problema de la meva memòria. El que passa senzillament és que la dada és mentida. I la mentida funciona així. Les audiències televisives dels esports es mesuren amb dos paràmetres: l'audiència dedicada i l'audiència total. L'audiència dedicada és la quantitat de persones que, per exemple, mira un partit de futbol del Mundial. En canvi, l'audiència total és el nombre de persones que, per exemple, veuen els gols d'un partit al Telenotícies. Llavors es compta com a audiència total l'audiència d'aquell Telenotícies. Doncs bé, als Jocs de París, l'audiència dedicada, que és la gent que mira, per exemple, tota la final de natació o un partit de bàsquet, va ser de 1.500 milions d'espectadors. L'audiència dedicada del Mundial de Qatar, gent que va mirar els partits, va superar els 1.000 milions. I quina és l'audiència dedicada de la Copa Amèrica? Si anem al web de la Copa Amèrica, la primera xifra que veiem és aquesta, 941 milions. Aquesta és la xifra que utilitzen els nostres polítics i mitjans de comunicació per dir i repetir que la Copa Amèrica és el tercer esdeveniment més important del món. Però hi ha un problema, és mentida. Els 941 milions és l'audiència total, la que inclou la gent que ha vist un resum de 20 segons al Telenotícies. I quina és l'audiència dedicada de la Copa Amèrica? Atenció! Doncs a la lletra petita de la mateixa pàgina de la Copa Amèrica podem llegir que l'audiència dedicada de la Copa Amèrica és de 68 milions, molt menys que la Super Bowl, que el Mundial de Rugbi, que el Tour de França, que el Gran Slam o que el derbi de críquet entre Índia i Pakistan. Bona nit, arrenca la Copa Amèrica a Barcelona. És el tercer esdeveniment esportiu més important del món. Es tracta de la tercera competició a nivell mediàtic, només superat pels Jocs Olímpics, el Mundial de Futbol i aquesta Copa de les 100 guinees. És la competició esportiva més antiga del món i també la més seguida, només superada pels Jocs Olímpics i el Mundial de Futbol. És la tercera competició esportiva amb més audiència a tot el món. Barcelona acollirà la Copa Amèrica de vela, considerada la Fórmula 1 del mar i el tercer esdeveniment esportiu més seguit del món, darrere dels Jocs Olímpics i el Mundial de Futbol. És, de fet, la tercera competició esportiva més seguida a la televisió, només superada pels Jocs Olímpics i pel Mundial de Futbol. I atenció, perquè es calcula
que la seguiran més de 1.000 milions de persones. La repercussió internacional és una aposta segura amb una previsió que supera els 1.000 milions d'audiència acumulada. No sé si sabeu que la Copa Amèrica és la tercera competició esportiva amb més audiència televisiva del món, amb més de 1.200 milions d'espectadors. Segons la brama popular, la Copa de l'Amèrica és el tercer esdeveniment esportiu que mou més diners del món, només per darrere dels Jocs Olímpics i el Mundial de Futbol. La pregunta és, com és que un engany tan gruixut ha estat repetit durant anys per polítics, periodistes i mitjans de comunicació? Jo, quan vaig sentir la xifra, alguna cosa em va grinyolar. A ningú de la redacció de TV3 li va passar el mateix? Per cert, la Directa va contactar amb els organitzadors de la Copa Amèrica per tal que expliquessin per què havien fet passar les audiències totals per a audiències dedicades, però els organitzadors es van negar a fer cap declaració. La segona mentida té a veure amb el número de visitants. L'any 2022, el govern de Pere Aragonès i el govern d'Ada Colau i Jaume Collboni estaven promocionant la celebració de la Copa Amèrica a Barcelona. Però més enllà de les fotos i dels anuncis de milions de visitants i milions d'euros, la manca de transparència era total. Per això, la diputada Eulàlia Reguant va demanar la documentació econòmica del projecte. Doncs bé, el 10 de maig de 2022, el conseller Roger Torrent va facilitar al Parlament de Catalunya aquest informe tècnic que acredita els ingressos per la celebració de la Copa Amèrica. La sorpresa és que aquest informe tècnic que el govern d'Aragonès lliurava al Parlament no era un informe tècnic del govern, sinó un fulletó fet per un dels equips que organitza la Copa Amèrica, l'Emirates. Segons el document, la previsió és que la Copa Amèrica tingués entre 2,5 i 3 milions de visitants, però aquestes xifres tenien dos problemes. Primer, el document d'Emirates, que Roger Torrent va entregar al Parlament, es basava en previsions fetes en edicions anteriors de la Copa Amèrica, entre elles la que es va celebrar a San Francisco el 2013. I quin és el problema? Doncs resulta que en aquella ocasió la previsió va ser molt semblant a la de Barcelona, 2,6 milions de visitants. Però això no va passar mai. La Directa ens explica que el Consell Econòmic de l'Abadia de San Francisco va fer un informe quan va acabar la celebració de la Copa Amèrica. Aquest és l'informe que està fet amb dades de l'Ajuntament de San Francisco i de l'autoritat portuària de la ciutat. A la pàgina 6 explica que en comptes dels 2,6 milions de visitants previstos, només van haver-hi 700.000 visites. Però atenció, 700.000 visites no són 700.000 visitants. En un petit peu de pàgina a la mateixa pàgina, l'informe diu: el recompte reflecteix visites úniques a les seus, no necessàriament individus únics. Segons les enquestes, continua l'informe, cada espectador sol fer 6 visites a les seus de la Copa Amèrica. És a dir, si va haver-hi 700.000 visites i cada visitant en fa 6 de visites, el número de visitants, de persones de carn i os, amb prou feines va passar de 116.000, és a dir, 22 vegades menys del previst. Aquesta és la previsió errònia que serveix de base al document que Torrent va entregar al Parlament. El reportatge de la Directa explica que el recompte de visitants que hi ha a Barcelona és de visites, igual que a San Francisco, i que els comptadors a l'accés al Moll de la Fusta, per exemple, compten com a visitants totes les persones que passen per sota l'arc del recompte, encara que sigui un veí que va fer la compra o va a la platja, i si passa cada dia el torna a comptar. En aquests últims dies han aparegut a les xarxes socials moltes imatges de les instal·lacions de la Copa Amèrica pràcticament buides. Els 2,5 milions de visitants no es veuen per enlloc i la cosa és tan evident que ara el mateix Ajuntament està intentant canviar el discurs. Escolteu què diu el quart tinent d'alcaldia de l'Ajuntament de Barcelona, peça clau del govern de Collboni. Primer, jo no crec que vinguin 2,5 milions d'habitants. Sé que ha sigut una xifra que s'ha dit i que hi ha un estudi, però jo, sincerament, crec que no. Jo crec que és un espectacle molt més audiovisual que de gent que vingui. És a dir, avui dia hi ha hagut un increment de reserves per la Copa Amèrica, sí, però lleu. I quan dic lleu, és lleu. És un espectacle molt televisiu. Per la qual cosa no és un espectacle perquè vinguin turistes. Però sí que és un espectacle que genera marca de ciutat. O sigui, ara ja no és important que vingui gent de manera presencial a veure la Copa Amèrica. Ara l'important és generar marca de ciutat. Molt bé,
Perfecte. Els visitants presencials no són importants, però llavors les dades dels beneficis generats per la Copa Amèrica no quadren, perquè aquests beneficis estaven calculats a partir d'uns visitants que arribarien a Barcelona, que menjarien i dormirien a Barcelona, uns visitants que ara diuen que no arribaran. Ens han trinxat amb aquesta dada. Els organitzadors calculen que deixarà més de 1.200 milions d'euros a Catalunya. Els organitzadors calculen que vindran uns 2,5 milions de turistes, que deixaran més de 1.200 milions d'euros a Catalunya. Si parlem de Catalunya, 1.200 milions d'euros, unes repercussions econòmiques molt bèsties. Previsión que la Copa América de Vela genere en Barcelona un impacto económico de 1.200 millones de euros. L'organització calcula que durant els mesos d'aquesta competició, des d'ara i fins l'octubre, vindran a Barcelona més de 2 milions de visitants que deixaran un impacte econòmic de 1.200 milions. El primer document que parlava de milions d'euros va ser el document que vam veure abans, el que Torrent va presentar al Parlament. Allà es deia que vindrien entre 2,5 i 3 milions de visitants, que cada un d'aquests visitants gastaria una mitjana de 380 euros en allotjaments, restaurants, oci, etc. Llavors feien la multiplicació. 2,5 milions de visitants a 380 euros per visitant sortien més o menys els 1.000 milions d'euros que ens han repetit per terra, mar i aire durant 2 anys. És a dir, que els ingressos depenien d'uns visitants que havien de venir però que no vindran. Per donar més credibilitat al tema dels 1.000 milions d'euros de benefici, els organitzadors de la Copa Amèrica van utilitzar la Universitat Pompeu Fabra, a qui van encarregar un estudi sobre els suposats beneficis econòmics de l'esdeveniment. I un altre cop ens van trinxar amb el resultat, ara signat per una universitat a la qual se li suposa prestigi. Un informe de la Universitat Pompeu Fabra xifra en més de 1.200 milions d'euros l'impacte econòmic per Catalunya. Es crearan 19.000 llocs de treball i els visitants arribaran als 2,5 milions. Segons un estudi de la Universitat Pompeu Fabra, deixarà fins a 1.200 milions d'euros a Catalunya i generarà també fins a 19.000 llocs de feina. Les competicions duraran 2 mesos, fins a l'octubre, i això Òscar Armengol tindrà conseqüències econòmiques. Anem a pams, l'impacte econòmic es preveu que pot estar al voltant dels 1.200 milions d'euros. Això són càlculs d'un estudi de la Universitat Pompeu Fabra. Podem anunciar que, segons un estudi de la Universitat Pompeu Fabra, la Copa Amèrica de Vela suposarà un augment de l'activitat productiva que es traduirà en un impacte positiu de més de 1.200 milions d'euros en valor afegit, és a dir, l'equivalent a un 0,5% del PIB de Catalunya de l'any 2022. Però aquest estudi té el mateix problema que l'anterior. Basa els beneficis previstos en uns visitants que no han arribat ni arribaran mai. La Directa va preguntar a la Pompeu Fabra com havia fet el càlcul dels visitants i la resposta va ser que ells no havien calculat la xifra de visitants i que aquesta xifra era una xifra que els havien donat els de l'organització de la Copa Amèrica. És a dir, aquelles xifres basades en la xifra de San Francisco que hem vist abans. És a dir, ens han trinxat durant mesos amb un informe de la Pompeu Fabra que no tenia cap base sòlida per calcular res. La veritat és que jo no sé si com a societat som realment conscients de l'enorme gravetat del que explica el reportatge de la Directa, però és que han passat coses que són molt bèsties. Us en dic 4. Primera, les dades falses que acabem d'explicar s'han fet servir per repartir un munt de milions d'euros públics als organitzadors de la Copa Amèrica. El govern central ha donat 23,5 milions d'euros, la Generalitat 16 milions d'euros, l'Ajuntament de Barcelona 10 milions d'euros, Barcelona Turisme 5 milions d'euros i la Diputació de Barcelona 4,35 milions d'euros. En total, més de 58 milions d'euros de diners públics. Uns diners que es van donar a la Copa Amèrica perquè era el tercer esdeveniment més gran del món. Mentida. Perquè portaria 2,5 milions de visitants. Mentida. I perquè generaria 1.200 milions de beneficis. Mentida. Les dades falses que destapa la Directa estan recollides no només en les declaracions als mitjans, sinó que figuren a documents oficials, notes de premsa dels governs i fins i tot al BOE. Milions d'euros públics repartits a partir de mentides. Segona qüestió. El Parlament de Catalunya va demanar al conseller Roger Torrent un informe tècnic sobre una qüestió econòmica que implica desenes de milions de diners públics i milers de llocs de feina. Malgrat la importància de la qüestió, el conseller Torrent es presenta al Parlament amb un informe de 4 pàgines amb dades sense contrastar proporcionades per un particular. Gràcies a la Directa, fa 5 dies que sabem que Torrent va entregar dades falses al Parlament. Malgrat la gravetat del fet, Torrent encara no ha donat cap explicació.
Tercera qüestió. La Universitat Pompeu Fabra és una universitat pública on la Generalitat posa cada any prop de 100 milions d'euros dels nostres impostos per tenir una universitat pública, rigorosa, professional i seriosa. I la pregunta és, com pot ser que professors d'aquesta universitat pública, que paguem tots, participin en una maniobra d'engany i manipulació tan barroera? Com pot ser que una institució de coneixement pública difongui acríticament les xifres falsejades d'una organització privada i les presenti com investigació amb l'objectiu d'enganyar la població? Com pot ser que uns professors de la universitat pública que paguem entre tots facin informes esbiaixats i amb dades falses i aquí no passi res? En últim lloc, quarta qüestió. Com pot ser que TV3 i Catalunya Ràdio hagin repetit durant 2 anys seguits les dades falses que els van proporcionar els organitzadors, els polítics i la Universitat Pompeu Fabra? Com és que no van fer cap comprovació? Com pot ser que els mitjans públics que tenen l'obligació d'informar la ciutadania hagin repetit les dades falses sobre audiències, visitants i ingressos de la Copa Amèrica sense que ningú ho contrastés? Com pot ser que la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, amb centenars de periodistes, no hagi vist el que ha vist i destapat La Directa, un mitjà autogestionat amb una redacció de 7 periodistes? La notícia de La Directa va ser recollida a primera hora del matí pel programa Els Matins. Però des de llavors, la notícia ha desaparegut i cap telenotícies ha donat la informació de les dades falses. Els mateixos telenotícies que obrien els seus titulars explicant els milions d'euros previstos no han dedicat ni una notícia breu a explicar que aquelles dades eren falses. Qui va prendre la decisió de silenciar aquesta notícia? Els telenotícies? Calen explicacions. Fa uns dies va venir Felip VI a inaugurar la Copa Amèrica. Des de llavors hem vist passejar-se somrients a tota la classe política que ha participat en aquesta operació que acabem d'explicar. Com pot ser que ens hagin perdut tant al respecte? Com pot ser que, lluny d'admetre el desastre, es passegin pel moll de la fusta com si fossin estrelles de Hollywood assistint a festes glamuroses pagades amb els nostres diners? Com hem permès als catalans que aquesta gent ens hagi pres el pèl d'aquesta manera tan desvergonyida? La pregunta és, Ada Colau, Pere Aragonès, Roger Torrent, Jaume Collboni, Lluís Salvador o Elisenda Alemany sabien que les dades de l'organització eren falses? O no ho sabien? La veritat és que no sé què és més greu. Si ho sabien, són còmplices d'una operació mafiosa de notícies falses que s'ha quedat amb més de 58 milions d'euros públics. I si no ho sabien, és que són realment uns inútils. Tenen les conselleries plenes d'assessors molt ben pagats i ningú va detectar que les dades eren falses? Gasten cada any centenars de milers d'euros en estudis i informes i cap d'aquests estudis i informes va detectar res de res i ha de venir a destapar el pastís una petita publicació com La Directa? En nom de la Copa Amèrica s'ha mentit al Parlament, s'ha corromput una universitat pública i s'han manipulat descaradament els mitjans de comunicació públics. Cal que Roger Torrent, Ada Colau, Pere Aragonès i Jaume Collboni donin explicacions urgents. Cal que la rectora de la Pompeu Fabra, Laia de Nadal Clanxet, aparti els professors responsables de l'engany i doni explicacions sobre com la seva universitat ha estat una peça clau en una campanya de desinformació gravíssima com la que acabem de descriure. Cal que la consellera d'Universitats, Núria Montserrat, obri una investigació sobre aquestes males pràctiques dintre de la Universitat Pública Catalana. I cal que el director de TV3, Sigfrid Gras, i el cap d'informatius expliquin per què van decidir amagar aquesta informació. Ara, gràcies a La Directa, sabem que la Copa Amèrica ha estat una operació de manipulació massiva. La setmana que ve, a octubre, explicarem que aquesta operació tenia un objectiu clarament espanyolista. Al nostre pròxim vídeo explicarem el paper que han tingut en aquest afer els empresaris Luis Conde, Marian Puig, Marc Puig, Daniel Puig, Gonzalo Rodés i Emilio Cuatrecasas. També explicarem el paper dels polítics Sergi Sabrià i Albert Castellanos, d'Esquerra Republicana, Mateu Hernández i Albert Dalmau, del PSC, Damià Calvet, de Junts, i Jordi Martí, dels Comuns. Si no t'ho vols perdre, vés a octubre.cat/butlletí i deixa'ns la teva adreça de correu electrònic. Tan bon punt ho publiquem, t'ho enviarem. I acabem. Si t'ha semblat interessant el que t'hem explicat, comparteix aquest vídeo i vés al web de La Directa a llegir el reportatge complet. directe.cat. Moltes gràcies.